Bon dia, poble. Avui faré una reflexió pròpia, però no és en contra de ningú, que quedi clar, ho dic perquè llavors tothom em diu el que penses i tal. Què defensa Rússia i què defensen els Estats Units? S'estan esbarallant a Ucraïna, però no m'ha entès què és aquesta guerra. Aquesta guerra és aturar, per part de Rússia i companyia, a Occident, a l'imperi anglosaxó, que des de fa 200 anys quasi governen el món. L'imperi anglosaxó ha decidit acabar amb el que és el tradicionalisme que havia imparat sempre a Europa i sobretot acabar amb la família. El tema de família el volen acabar. I Rússia, Xina, Índia, Pakistan, etc. Tots aquests, el tema família és intocable. Aquí, amb el tema de que la dona és intocable, la dona pot fer el que vulgui i tal, ja ens estan fotent tanta merda de que un tio es pot sentir una tia es pot sentir o es pot sentir un gos, escolteu. Això de la guerra d'Ucraïna és només parar els peus a l'imperi anglosaxó, no és res més que això. Jo no dic ni que estigui a favor ni en contra, jo només dic que jo sóc molt rústic. I hi ha coses que no entenc. Que un tio es pugui sentir gos o que un tio pugui competir amb les atletes femenines, això és alguna cosa que jo, digueu-me ruc, sí, no, i mira, no arribo més, no ho entenc. Com que no ho entenc, per més que m'ho expliquin, no ho entendré tampoc, Repassem la conversa i la reflexió d'avui. Rússia està aturant els peus a l'imperi anglosaxó i és la quarta vegada que ho fa. Rússia ens salvarà el cul una altra vegada. Per què? Perquè el debat de l'altre dia amb el Trump i aquest poca cosa que governa avui als Estats Units és una persona que ja no hi és. Llavors jo dic, per què segueixen mantenint els demòcrates aquest paio? Jo crec que és que ja el volen canviar pel Trump, perquè el Trump ja ha dit que vol acabar amb la guerra d'Ucraïna, també vol acabar amb lo de Gaza, i jo crec que els americans, el yanqui, ja s'han donat compte de que això es té que acabar perquè els ha sortit malament. És començar a tirar enrere per tornar a començar una altra vegada. Per això dic jo que no és normal el que està passant últimament, que comprin les terres als pagesos, que vingui fruita del Marroc cap aquí contaminada i que els d'aquí no puguin menjar, que els d'aquí se'ls hi pagui menys. Totes aquestes històries, que és molt embolicat, és únic i exclusivament per canviar el rol o intentar canviar el rol del blanc a Europa. El blanc a Europa els hi fa nosa. Per què? Perquè més o menys és instruït, demana moltes coses, molts serveis, i clar, tot això el polític no vol. El polític vol molta ignorància. Tu els immigrants que estàs portant, els estàs portant molt ignorants. Què passa? Hi ha alguns que, esclar, que reciclen, però la majoria no. Ho veiem cada dia al carrer, només entenen la violència. I a més, aquesta gent que venen tots pagats amb els diners nostres, hi haurà un punt que s'acabaran els diners, no es podrà mantindre això. Això és únic i exclusivament tot, que jo crec que els russos han parat els peus, per fi, en els yanquis faran un pas enrere amb el Trump i a Europa s'aturarà bastant la immigració. Tornarem una altra vegada una miqueta al tema de que la família té que anar al capdavant de tot i tornarem una altra vegada que el blanc a Europa tornarà a tenir la supremacia que hauríem de tenir sempre. Senyors, aquí la reflexió d'avui. Visca Catalunya Lliure.